Ermita de Sant Jaume a ses Oliveres. La capella romànica de Sant Jaume a ses Oliveres està situada als confins del terme d'Igualada amb el d'Òdena, al qual pertanyia. Just al peu del primitiu traçat de la carretera Nacional 2 a la sortida direcció Jorba. És un edifici de planta rectangular i absis semicircular amb el portal al mur de migdia. És feta amb carreus desbastats, sense cap mena d'ornamentació. La primitiva volta devia esfondrar-se en algun moment desconegut, raó per la qual l'edifici fou apuntalat amb contraforts al mur de migdia i els murs s'apujaren per tal de construir una nova volta de rajol amb llunetes de tipus barroc. També fou afegida una petita sagristia al mur de migdia, així com un campanar d'espadanya al mur de ponent, on s'obrí un portal avui tapiat. L'any 1975 va ser declarada Bé Cultural d'Interès Nacional. Un cop restaurada, la nova coberta segueix el model de les tradicions fetes amb encavallades, bigues i llates de fusta. S'han recuperat les obertures que el porxo tenia al segle XV al sud, però resten tancades a ponent, com ho estaven al segle XVII. Paral·lelament es van realitzar treballs per fer millor l'espai públic i l'accessibilitat a l'entorn d'aquest edifici. L'església de Sant Jaume a ses Oliveres va ser edificada per disposició de Guillem Bernat i la seva muller, Ermengarda. L'estructura de l'edifici és romànica, amb successius reconstruccions dels segles XIV, XV i XVII.